Aquest dissabte al matí, la 7a edició del Mercat del Préssec d'Ordal va ser inaugurada oficialment a càrrec de Josep Maria Pelegrí, conseller d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural de la Generalitat de Catalunya. A l'acte el van acompanyar l'alcalde de Subirats, Pere Pons, la presidenta del Patronat de Turisme de Subirats, Maria Teresa Catasús, i el seu vicepresident, Pere Aguilera, entre d'altres. El conseller Josep Maria Pelegrí va afirmar que la qualitat del préssec d'Ordal és excepcional, ben reconeguda i fruit d'una tradició mantinguda durant molts anys pels productors subiratencs. Per això ha volgut donar suport a aquesta feina. I avui el que faig és estar aquí acompanyant a aquestes persones que treballen la terra, que volen exaltar el seu producte, que és legítim, i que crec que a més que fan una gran qualitat en la seva producció. Per tant, és una manera d'intentar buscar aquell producte de proximitat, que és bo, que és de qualitat, que és valorat per la gent, i que el que volem fer és que es conegui, que la gent el consumeixi en la mesura que tingui l'oportunitat de comprar-lo. Si no donem promoció, si no fem conèixer a la gent que hi ha aquest préssec i que és bo i a més té una gran qualitat, la gent no el vindrà a comprar. Per tant, el que fem és això, venir aquí i reclamar al consumidor, escolti, aquí hi ha un gran préssec, un préssec de gran qualitat, vinguin a comprar, vinguin a consumir, que això serà bo per vostè que el consumeixi, però també per la comarca, per la terra, per Subirats i per l'Alt Penedès, que és el que ens interessa com a país. Segons Pelegrí, les prop de 200 hectàrees de préssec que té Subirats són una bona mostra de l'entusiasme amb què els agricultors d'aquest municipi treballen des de fa anys aquest producte. El conseller també va destacar la vocació turística del Mercat del Préssec d'Ordal per atraure visitants a Subirats i al Penedès. En un sentit més ampli, va apuntar que, malgrat la crisi, la Generalitat prioritza produccions com aquesta. Són temps difícils, són temps en els quals nosaltres com a administració pública, ni l'Ajuntament ni ningú té segurament els suficients recursos per poder atendre totes les demandes que hi pugui haver-hi. El que hem de fer és saber gestionar aquests moments de dificultat, aquests moments d'intranquil·litat i d'incertesa per poder fer possible que el país no decaigui. I contraposo una mica, és cert, hi ha dificultats, però aquí hi ha una gent, unes persones que cada dissabte, cada diumenge, s'aixequen al dematí, venen aquí, exposen el seu producte, faci fred, faci calor, plogui o faci vent. Per tant, és bo que hi hagi aquest esperit i aquesta ànima del país, que el que ens ha de fer és superar aquestes dificultats. El Mercat del Préssec d'Ordal és una iniciativa que des del 2006 es pot gaudir tots els caps de setmana dels mesos de juny, juliol i agost, de 9 del matí a 2 del migdia a la plaça Subirats de Sant Pau d'Ordal. L'organitza el Patronat de Turisme de Subirats i l'Associació de Productors del Préssec d'Ordal amb el suport de l'Ajuntament de Subirats i la Diputació de Barcelona. A l'acte d'inauguració també es va comptar amb la presència del director dels Serveis Territorials d'Agricultura de Barcelona, Marià Morera, el president del Consorci de Promoció Turística de l'Alt Penedès, Santi Soler, així com el president de l'Associació de Productors del Préssec d'Ordal, Josep Maria Olivella, regidors de l'Ajuntament de Subirats i diputats penedesencs del Parlament de Catalunya. Durant l'acte, el públic també va tenir l'oportunitat de batejar amb cava el simpàtic tòtem del Mercat del Préssec d'Ordal, que anuncia durant tot l'any l'esdeveniment a la mateixa plaça Subirats de Sant Pau d'Ordal, on se celebra el mercat, i que permet també fer-se una fotografia substituint el pinyol pel rostre dels visitants al cor del Préssec d'Ordal.